de la ciutat de Barcelona i el govern d'Espanya comparteixen criteris, sensibilitat, prioritats, i una d'elles és donar solucions a la gent. Avui la mostra del ministre Ábalos venint a Barcelona i signant aquests convenis de cooperació sobre habitatge, sobre la creació de llocs de treball al centre de la ciutat, el que demostren fonamentalment és que ens preocupa la gent. Todo esto redunda en la solución de los problemas, redunda en evitar problemas, porque todo depende de esa, como digo, esa actitud colaborativa, cooperadora, pero también, evidentemente, forma parte de una cultura política que hoy es absolutamente necesaria. L'acord que hem signat amb el Ministeri de Foment, amb el ministre Ábalos, és fonamental per garantir el nostre compromís electoral de construir durant aquest mandat municipal 4.000 habitatges assequibles de lloguer. Penseu que a la ciutat de Barcelona, els darrers 5 anys, el preu de l'habitatge de lloguer ha pujat un 40%. Aquesta és una barrera massa alta perquè joves i famílies treballadores es puguin quedar a viure a la ciutat.